bo es fa esperar. I, per tant, la Meritxell us parlarà i més llarg que jo. Molt bon dia, amigues i amics de Tarragona, amigues i amics, companyes i companys de tot Catalunya. Hem celebrat avui aquí la Convenció Municipal del PSC. Us heu aplegat aquí alcaldes, alcaldesses, regidors, regidores de tot el país per compartir experiències, per preparar els propers reptes municipals. El cert és que m'agradaria saludar a tothom. Saludar el Fèlix, la Rosa, la Sílvia Paneque, la Marta Ferrés, l'Àlex Pastor, la Núria Marín, l'Anna Maria Martínez, el... Ui, me pierdo, la Núria Parlon, i em perdo, i també l'Alfred Vega, que és l'alcalde de Terrassa. N'hi ha plens, n'hi ha plens. Sí, també hi ha l'Abigail Garrido, sí. Estem tots i totes aquí. I hem pogut recollir el millor de les nostres experiències. I quines són aquestes experiències? De què és sinònim alcalde, alcaldessa, regidor, regidora socialista? És sinònim de respecte, de convivència, de progrés econòmic, de justícia social, de qualitat dels serveis, de qualitat de l'espai urbà. Això és el que hem fet i el que volem seguir fent si comptem amb el suport majoritari dels ciutadans i ciutadanes del nostre país. Enhorabona per la convenció, moltes gràcies per la feina i prepareu-vos per la molta feina que se'ns gira, perquè molts i moltes de vosaltres haureu de seguir desenvolupant tasques de govern després del 26 de maig. Però abans li comentava a Pedro Sánchez, teníem preparada una convenció municipal i ens han vingut unes eleccions generals pel mig. I per tant era molt llaminer aprofitar aquesta avinentesa per parlar també d'aquest repte electoral. Jo primer unes breus paraules sobre Catalunya. Mireu, Catalunya ho té tot per ser un país de primera. La seva situació geogràfica, el seu clima, els seus treballadors i treballadores, els seus sindicalistes, els seus emprenedors i emprenedores, els empresaris, les empresàries, les escoles, les universitats, els centres de recerca, ho tenim tot. Bueno, tot no. No tenim ni un president ni un govern que estigui a l'alçada del que aquest país necessita. I això també ho hem d'arreglar així que puguem. No serà fàcil d'aquí un temps. No serà gens fàcil explicar com un país amb tants trumfos no avança prou. No serà fàcil, però nosaltres hem d'intentar aconseguir tan aviat com sigui possible aquest canvi de president i de govern que ens permeti treure tot el potencial del nostre país. Però us vull dir una cosa. Perquè hi hagi potencial, hi ha d'haver autogovern. I nosaltres defensarem l'autogovern dels que volen un 155 permanent i dels que volen una via unilateral i il·legal que posa l'autogovern en perill. Gracias, Pedro, por lo que dices. Gracias por lo claro que eres. Gracias porque te lo has jugado por todos nosotros. Perquè nosaltres volem un diàleg dins de la llei, però que ningú no s'enganyi. No hi haurà independència, no hi haurà referèndum, no hi haurà autodeterminació, però tampoc hi haurà la condemna a aquest país a no tenir institucions d'autogovern, perquè nosaltres barrarem el pas a la dreta. I debo decirte, Pedro, que a veces, se me hace difícil contenerme. Porque, sí, te pido disculpas por eso, porque se me hace difícil contenerme. ¿Y cómo me voy a contener frente a una derecha que dice que España corre peligro con los socialistas? ¿Cómo me voy a contener? Entonces voy en un tono muy bajito, pero... Vamos a ver, ¿cuándo crece de verdad el voto a los independentistas? ¿Cuando gobierna la derecha en España? ¿Cuándo se hizo una consulta ilegal el 9 de noviembre del 2014? ¿Quién gobernaba? ¿La derecha? ¿Cuándo se hizo un referéndum falso ilegal el 1 de octubre del 2017? ¿Gobernando la derecha? ¿Cuándo se declaró de forma ilegal la independencia en Cataluña el 27 de octubre del 2017? ¿Quién gobernaba? ¿La derecha? Y por lo tanto, peligro ellos. España está en peligro cuando gobierna la derecha. Y esto no es una opinión, es un hecho. Además, es bien curioso. La derecha y los independentistas
se necesitan, se quieren, se adoran. Tanto es así que juntaron sus votos para tumbar el proyecto de presupuestos de tu gobierno. Un proyecto magnífico desde todos los puntos de vista, pensando sobre todo en la ciudadanía, en la gente que lo está pasando mal, en la gente que espera un empleo, en la gente que quería ver cómo su salario mínimo subía, en la gente que le preocupa la pérdida de poder adquisitivo de las pensiones. Pero lo era también para Cataluña, porque había más ingresos para la Generalitat y una dotación de inversiones públicas del Estado muy importante que rompía la tendencia que había habido hasta ahora. Pero pese a ello, la derecha y los independentistas se pusieron de acuerdo en tumbar esos presupuestos. ¿Por qué? En el fondo, porque tanto a unos como a otros lo que les molesta es que gobierne el Partido Socialista Obrero Español, el Partit dels Socialistes de Catalunya, PSC-PSOE, a Catalunya. Y ahora os tendría que explicar per què necessitem aquesta Espanya que vols. Però ho farà molt millor que jo. Però molt millor. Una membre del govern d'Espanya, que a més és la cap de llista del PSC per Barcelona, una persona feta des de baix, de les que va treballar, va guanyar beques, de les que realment va fer l'esforç de crear-se una carrera professional, és veritat, molt centrada en temes jurídics i constitucionals, però des de baix, i ha estat i ha de seguir sent una magnífica ministra de Política Territorial i Funció Pública. Per cert, la que acaba d'aprovar l'oferta d'ocupació pública més important dels darrers anys. Meritxell, ara sí, vine!